Hola, Qualitas, què tal? Com esteu? Bueno, quant de temps sense veure'ns? Espero que us esteu portant superbé, Els hi preguntaré als papis. L'altre dia vaig rebre una trucada superimportant. Voleu saber qui era? Obriu bé les orelles. Era el Martín. Em va dir, digue'ls a tots els koalas que agafin molta energia perquè a la tornada vull saber tot el que han estat fent. Així que teniu una missió, que és fer fotos, fer dibuixos per explicar-li al Martín tot el que heu estat fent. I la Carla també ho vol saber. L'altre dia els hi vam enviar als papis una llista super llarga amb moltes coses per fer a casa. Jugar, pintar, construir, també podeu ensenyar-los el bé que escriviu i escriure els menús, practicar English. I bueno, d'aquí uns dies rebreu sorpreses de les profes. També la Carla us volia enviar un petó supergran, dir-vos que us trobo moltíssim a faltar i que a la tornada us menjaré tots a petons. Us estimo, qualitas!